un paisatge, una història, un vent de l'oest. Álvaro, com estàs? Què tal, Joan? Molt Bienvenido bé. a Sagunto. Damunt és que m'han dit que avui esteu d'enhorabona perquè heu creat una nova marca ací al poble. La marca es Sagún Terra y Taula y es una iniciativa de Consell Local Agrario. I per què Sagunt Terra i Taula? De la terra y con esfuerzo y trabajo se consigue el producto y en la taula no solamente se disfruta de él, sino se dialoga. Es un lugar de encuentro y participación. A més, qualsevol productor, agricultor o mercat pot adherir-se, no, a este projecte. Sí, la marca Sagún Terra y Taula, cualquier agricultor, productor o comercio de Sagunto puede hacer uso de ella. Doncs mira, crec que avui em vaig a quedar a Sagunt per descobrir un poquet més esta marca i a veure quines són les bondats de Sagunt. Vinga, moltes bé. gràcies. Vinga, Ens adeu. veiem. Pere, que tens la faena ja quasi que acabada avui. Hola, Joan, sí, així és. Acabem d'acabar de regar el creïllar aquest. I bé, Sagunt de què és terra? Sagunt és terra fonamentalment de cítrics, que és taronges, mandarines i clementines. I a banda també en els últims anys s'han incorporat nous cultius, no? Així és, sobretot l'advocat, el qual en els últims anys hem vist com a poc són més els llauradors que incorporen este conreu. També a Sagunt tradicionalment ha hagut un conreu de nyespre, que ha tingut sempre molt bona fama, i per altre costat també n'hi ha agricultors que fem hortícoles, encara que hortícoles suposa un conreu no majoritari. I el producte de Sagunt se queda així o també té mercat fora? Se consumeix al mercat nacional i també s'exporta una part. Doncs bé, Pere, avui la cosa va de tancar el cicle i sí que vaig a veure primer al mercat si el que en comptes és vertet. I a veure si trobem alguna de nespre i aquestes coses. Vinga, gràcies. Adéu, Joan. Mare, Iván, quina parada més ben muntada. Espera, sí, com estàs? Hola, Joan, buenos días. Bé, venia a buscar un producte de Sagunt. Vale. Sagunt, ¿qué es el que tens así? Pues mira, ahora mismo estamos empezando a recibir ya el níspero. Este níspero se exporta por toda España. Aparte de ese, tendríamos la naranja. La taronja, però això La tenim. naranja Que ahora bona. mismo para zumo, para comerla en mesa, cualquier Que súper cosa. versátil. Son exquisitas. I la clientela, si el mercat valora que el producte sigui de proximitat. Siempre intentan, nos preguntan, quieren comprar un producto cercano. Nosotros, por ejemplo, ahora en invierno, producto de aquí de la tierra, podemos tener un 30% del producto. Y ahora dentro de 4 días en verano, un 70% del producto que tenemos aquí es de nuestras tierras. Bé, aprofitant que som així, fica'm un quilet de nísperos i també un poquet de taronja. Venga, un kilito de estos nísperos que están como caramelos. Simon, faltaves tu per tancar avui el cercle perquè acabem, així no, perquè per a l'hostaleria també és ben important el producte local. És molt important tindre un producte de proximitat, quilòmetre zero. Treballar sempre la frescor i conforme l'oratge ens va dient, anem fent menús. Nosaltres fem 4 menús, uno per temporada. El millor que podíem fer ara és veure el plat i comentar-ho. Mare, quina bona pinta. Avui el davantal no ens farà falta perquè Raül ja ho té quasi tot fet. Pa un plat que exemplifique tal qual el que estàvem comentant. Afirmatiu. Això és un producte, doncs mira, com estem veient ara mateixa, les alfabetes baby. Tenim la ceba tendra, un poquet les tomàquets, que són tomates cherry, però en aquest cas fem una maceració, un poquet d'oli i li fiquem el tomillo, planta autòctona d'ací de la muntanyeta de les Panses. Al cap i a la fi és el que el client està buscant, no? El que el client busca sempre, del camp a la taula.